La setmana ha anat bé. Els nois estan treballant molt fort, molt conscienciats en voler fer les coses bé, en voler respondre a la nostra gent. Al final som conscients que cada cop queda menys. Tenim 5 partits per davant i el més important és el de diumenge aquí a casa amb la nostra gent, és l'immediat, i veig els nois amb ganes amb la sensació d'estar fent moltes coses bé. De fet, si miréssim únicament els darrers 5 partits, doncs ens veiem en una bona zona a nivell de puntuació, amb bons números, amb bons registres, amb percentatges alts dins del partit d'anar per davant. Llavors, aquesta és la base i amb ganes de millorar-ho, perquè ho hem de millorar per ser encara més competitius. Ferran, com apuntaves tu, evidentment el rival és un rival directe, ja queden poques jornades. No sé si et dona també una mica la sensació que guanyar el cap de setmana, guanyar diumenge, seria un cop de puny sobre la taula, i que d'altra banda perdre sí que podria dinamitar moltes de les opcions que tenim de salvar la categoria. Està clar que el partit de diumenge és un partit molt important. Com dic, juguem a casa, que això per nosaltres ens dona un plus. La nostra gent l'altre dia sota la pluja no va deixar d'animar i d'empantar en tot el partit. Això ens dona un extra, i és evident que és un partit important, bàsicament perquè queden poques jornades. Ja vaig dir el primer dia que teníem una mitja marató, però que la teníem que fer a l'esprint, i jo veig a l'equip sprintant en el dia a dia, intentant aprofitar al màxim cada entrenament, amb ganes de rebel·lar-se en la situació, amb el repte, i com deia abans, venim fent les coses bé, sent un equip competitiu. Ens hem aconseguit avançar en 4 dels 5 partits. Això vol dir que estem tenint la capacitat de fer moltes coses bé dins dels partits, i amb aquest punt de desig de pujar encara més les nostres prestacions per sumar de 3, que és el que necessitem i és el que volem. Ara comentaves una casuística que s'ha produït als darrers partits, que és que l'equip marca, és a dir, ens posem per davant, però no som capaços a vegades d'aguantar el marcador. Suposo que és una cosa que heu comentat i és una cosa que estàs intentant resoldre, no? Perquè no passi el que va passar a Cornellà, el que va passar l'altre dia aquí contra el Racing. Jo crec que l'equip està generant molt i li estan generant poc. Llavors, això és una cosa important. Llavors, estem intentant créixer en tot. En atacar millor, en defensar millor, en transitar millor, en la pilota aturada, en seguir generant perill, perquè estem generant perill, ens falta un punt d'encert, i sobretot en aquesta eficiència. Al final, com deia abans, la mentalitat en el dia a dia de la gent està sent molt bona per buscar l'excel·lència, perquè necessitem l'excel·lència, i crec que tot i estar concedint poc, doncs el rival ens està penalitzant en aquestes situacions. Llavors, volem ser encara més sòlids per donar encara menys opció i seguir creixent a nivell ofensiu per ser més contundents en aquestes zones on hem de tindre determinació. Et demano una miqueta per aquesta qüestió també. És a dir, no és una cosa nova en nosaltres aquesta temporada el fet que ens costa marcar i de que per totes les ocasions que generem ens costa veure porteria. Des del teu punt de vista, perquè aquesta pregunta també li feia molt a Eder, què és el que cal millorar? Perquè, clar, al final l'encert del jugador depèn de moltes variables, no és únicament dir tens el que jo i ja està. En el teu punt de vista, què és el que cal millorar precisament per acabar de convertir tot això? Jo penso que estem sent un equip que està generant perill de diferents maneres. L'altre dia vam estar molt bé transitant, en l'atac ràpid crec que també hem donat passes endavant, després hem tingut fases de domini on hem aconseguit també trobar porteria. Com deia abans, crec que en la pilota aturada l'equip també ha donat un pas endavant, primer a nivell de solidesa i després a nivell d'aprofitar aquestes situacions per generar perill.
i és un tema de seguir creixent, o sigui, seguir creixent, l'equip ho està generant, això és molt important, i com deia, estem treballant durant la setmana també doncs, a nivell mental doncs, per ser estables, perquè quan arribem a aquestes situacions on hem de trobar la determinació doncs ens enfoquem com cal i al final crec que és fonamental el viure el partit acció a acció, al final que no ens condicionin aquestes situacions prèvies on potser no tenim encert, viure cada acció com si fos la única, i jo crec que si aconseguim aquest punt d'enfocar-nos quan arribem a 3/4 i un punt de serenor, jo crec que els nois tindran premi perquè la feina l'estan fent molt i molt bé. És molt complicat en aquesta categoria generar situacions com les que vam tindre el dia de l'Espanyol, com les que vam tindre el dia del Racing. Això vol dir que estan fent moltes coses bé i al final tindre aquest punt de determinació doncs, per ser el més eficients possible. Entrant una mica en el partit de demà, l'Albacete és un equip que està en una casuística bastant similar a la nostra, equip que ja porta 2 anys a la categoria, que l'any passat va fer-ho molt bé, aquest any no se li ha donat tan bé, també en canvi d'entrenador i venen en línia ascendent. Quin partit t'esperes el diumenge i què hem de fer nosaltres sí o sí per intentar treure els 3 punts? La realitat és, com deia abans, si mires únicament el balanç d'aquestes darreres 5 jornades, doncs al final et trobes a l'Albacete, que és el segon millor equip de la categoria en aquests darrers 5 partits, nosaltres em sembla que estem 5ens, llavors, això vol dir que estan fent moltes coses bé, crec que han guanyat registres, que és un equip que transita molt i molt bé, que en l'atac ràpid doncs, tenen la capacitat de posar a jugar ràpid els 4 de dalt i de combinar bé entre ells, que després tenen profunditat per fora amb els laterals, a nivell defensiu estan sent sòlids, llavors jo crec que és un equip que està fent moltes coses bé, però aquí el més important som nosaltres, seguir creixent, seguir buscant la nostra millor versió. Crec que tenim arguments des del joc i des del to competitiu que està donant l'equip i sobretot per l'energia, l'empenta i les ganes de treure això endavant que estan traslladant els jugadors al terreny de joc. Llavors crec que en això és en el que hem d'estar enfocats, en la nostra millor versió, en gestionar bé els moments de partit, en ser el més estables possibles dins d'ell, i com ja vaig dir la setmana passada, tindrà aquest equilibri emocional entre totes les ganes que tenim de regalar-li la victòria a la nostra afició i d'acabar la jornada amb 3 punts més, i tot allò que hem de fer a nivell de pla, a nivell de joc, per poder-nos imposar. Llavors jo crec que en aquest equilibri i en estar enfocats en això és un dels punts claus i que hem de tenir una actitud conscient durant tot el partit per ficar-li el foc a això i estar estables dins del partit. Ferran, suposo que en aquestes jornades ja costa mirar el que no fa la resta també, no? Ahir vam veure com per exemple el Villarreal B va caure golejat davant el Llevant. Imagino que aquest també és un aspecte de treballar amb els jugadors, no? El fet que potser no hagin de mirar tampoc el que està passant fora, sinó centrar-nos més en el de dins. Nosaltres el que hem de fer és ficar-li atenció a tots aquells aspectes de joc, tots aquells aspectes competitius que ens apropen a ser el millor equip possible, perquè això al final és el que t'apropa més a guanyar partits. Llavors, en això hem d'estar. O sigui, tenim 5 partits per davant, nosaltres hem de sumar el màxim de punts possibles i al final la manera de fer-ho és donar-li importància a ho immediat. El partit de diumenge és important, la gent està conscienciada, la setmana està sent molt bona, però això no és nou d'aquesta setmana, o sigui, portem en això ja temps, veig a la gent molt estable, al final responsabilitzada però estable, i com ja vaig dir la setmana passada, és molt complicat, i més quan hi ha tants equips en la lluita, doncs mirar què fa tothom constantment, perquè crec que et desvia d'ho teu, que és el més important, i al final és el que ens apropa a nosaltres a sumar de 3, que és el que volem. I a l'última, de l'entrevista personalitzada, et demano una mica per les baixes. No sé si hi ha algú que recuperem, si hi ha algú que ha caigut aquesta setmana. A nivell de baixes, doncs la de l'Ende, que ja ho sabíem, Pablo també segueix fora i la resta estan disponibles.